Senyores i senyors, bones tardes i benvinguts a una nova emissió de Salut i Força, el programa de Sanitat i Medicina Figuit Televisió. En el programa d'avui parlarem, en primer lloc, de determinades patologies que afecten el sistema digestiu, com ara el reflux gastroesofàgic. Na Laura Calafat entrevistarà la doctora Esmeralda Rubio, especialista que desenvolupa la seva activitat professional a Juaneda Hospitales. Precisament, aquest centre disposa de les tecnologies més modernes i efectives pel tractament dels problemes digestius, tal com tindrem ocasió de conèixer durant la conversa amb la doctora Rubio. Posteriorment, en el temps de tertúlia, ens acompanyarà el president del Col·legi de Farmacèutics de les Illes Balears, Antoni Real, que ha ocupat interrompudament aquest càrrec, atenció, al llarg dels darrers 22 anys. Precisament, el pròxim divendres tindrà lloc una nova edició de la Festa de la Patrona dels Farmacèutics, que, després de 2 anys, es podrà dur a terme sense cap mena de restricció. A la nostra taula de debat intervindran d'avui els doctors Antoni Benassar i Ramon Colom, a més del redactor de Salut i Força, Joan Sastre. Tot plegat en el transcurs d'aquests 70 minuts de televisió en clau de salut, que ja comencen. Siguin molt benvinguts aquí, a Salut i Força. Bones tardes i benvinguts a l'entrevista de Salut i Força. La doctora Esmeralda Rubio, llicenciada en Medicina per part de la Universitat d'Alcalá de Henares a Madrid i especialista en l'aparell digestiu Viamir per l'Hospital Universitari Central d'Astúries, desenvolupa una intensa activitat assistencial a Juaneda Hospitals, molt centrada en la detecció precoç del càncer digestiu i altres patologies en l'aplicació de les més modernes tecnologies. Recentment, Juaneda Hospitals ha incorporat 2 proves, la manometria i la pimetria, per tal de detectar problemes motors de l'esòfag i de reflux, àmbits en els quals la doctora Rubio és experta. Avui parlarem precisament d'aquestes tecnologies i del reflux gàstric, més conegut amb el nom d'acidesa, una patologia davant la qual cal estar molt vigilats, especialment de cara als accessos habituals de ja molt pròximes festes de Nadal i Cap d'Any. La doctora Rubio ens acompanya avui a hora baixa a Salut i Força. Doctora, sigui molt benvinguda. Muchas gracias. Buenas tardes. Buenas tardes. Doctora Rubio, en què consisteix el reflux gastroesofàgic, per què es produeix i, sobretot, quines persones poden ser més propenses a patir-ho? Pues el reflujo, básicamente, lo que pasa es que el ácido que está contenido en el estómago y que en condiciones normales debería estar contenido dentro del estómago, si la válvula que nosotros llamamos cardias, los médicos, es decir, lo que separa el esófago del estómago se vuelve incompetente, laxo, como que se da de sí, hace que no cierre bien esa puerta y el ácido ascienda. Y lo que hace es quemar el esófago y lo detectamos como pues eso, una quemazón, un ardor. Tenemos unas imágenes. Efectivamente, como se puede ver ahí, la parte que cierra el esófago es un esfínter que debería estar cerrado. Muchas veces, en vez de estar cerrado, pues por la edad o por una hernia de hiato, hay un montón de cosas que pueden provocar que se quede abierto y el ácido que está contenido en el estómago asciende hacia el esófago. Uh-huh. Y es lo que nosotros notamos como una quemazón, un ardor, o incluso a veces ni siquiera nos da dolor de esófago. Puede darnos dolor de garganta, dolor de oídos, tos crónica. Mucha gente que se queda afónica. Mira, sí, la cosa sí, dices sí, que sí, me queda afónica o al menor esfuerzo. Qué curioso. Puede ser porque se están irritando las cuerdas vocales por el ácido. ¿Y por qué motivo exactamente es para producir eso? Se puede producir por muchísimas cosas. Por ejemplo, consumo de ciertos alimentos, ¿vale? Uh-huh. El ajo, la cebolla, el café en exceso, el alcohol, los alimentos picantes. Hay una serie de alimentos que favorecen que haya reflujo. Luego a veces puede ser por medicamentos, hay medicaciones que son fuertes, por ejemplo los antiinflamatorios tipo ibuprofeno que todos conocemos y eso hace que haya más reflujo también. Y luego por ejemplo ciertos estados, obesidad, sobrepeso, embarazos, muchas veces ahí eso hace que aumente la presión intraabdominal y que el ácido tenga más facilidades para ascender. Ajá. Hacia el esófago. Què podem fer per prevenir aquests episodis tan desagradables, especialment ara que s'acosten les festes de Nadal i els seus habituals excessos que fem? Se pueden hacer muchas cosas, lo que pasa que yo creo que aquí a la gente no le va a gustar. Es evitar comidas fuertes, que yo sé que en Navidad es un poco difícil, por ejemplo. Evitar hacer varias comidas al día. Aquí lo ideal es varias comidas al día, ligeras, no tener nunca el estómago vacío, pero tampoco demasiado lleno. Evitar comidas como la que hemos mencionado anteriormente, el ajo, la cebolla, el tomate muchas veces provoca acidez, cosas ácidas como el zumo de naranja, los cítricos, el alcohol, los picantes, el exceso de café,
el chocolate. El chocolate también. Todas estas cosas hacen, bien por dos mecanismos, bien porque aumenten la producción de ácido dentro del estómago o bien porque de manera fisiológica lo que hacen es relajar ese esfínter que vemos que al quedarse abierto es cuando asciende el ácido. Luego, por supuesto, evitar el estrés. Hay una relación directa entre estrés y reflujo. Eso es más difícil también de controlar. Y luego, por ejemplo, si tenemos sobrepeso, procurar hacer deporte, perder peso para que aumente, para que disminuya la presión intraabdominal. ¿Hay algun remei casolà en cas de no tenir mà medicaments per pal·liar aquesta cremor en cas de produir-se, per exemple, beure o menjar alguna cosa? Tanto como eso no, pero sí que el bicarbonato de toda la vida, que mucha gente lo tiene a mano y es eficaz, el bicarbonato es eficaz, pero sobre todo, más que nada, hacer hincapié en que haya varias comidas al día ligeras, evitar los alimentos y los fármacos que hemos mencionado, y que cuando estamos haciendo la digestión, es decir, la típica costumbre española de la siesta, de según cómo me pongo en horizontal, es mala idea, porque, claro, en ese momento estás haciendo la digestión, es cuando más ácido hay dentro del estómago, y si te pones en horizontal por gravedad, es muy fácil que ascienda. Ni tumbarnos inmediatamente después de comer ni de cenar, que vamos a hacer una siesta o vamos a, por ejemplo, ver una película en una butaca sentados incorporados. Y evitar inmediatamente de cenar acostarnos a dormir. Esperar un par de horas, cenar prontito, esperar un par de horas antes de irnos a dormir. ¿Quins són els tractaments actualment més indicats per aquest problema? Hay muchos tratamientos, sobre todo dependiendo de la causa. Si es un fármaco, retirar ese fármaco. Si ha sido, pues imagínate, el Helicobacter pylori, que también es una bacteria muy frecuente en la población, que puede causar exceso de ácido y reflujo, sería tratar la bacteria. Y luego, por ejemplo, los alimentos que te causan reflujo, evitarlos. Y el consabido omeprazol, que es verdad que ahora mismo tiene muy mala prensa, se ha oído hablar que si es malísimo y tiene muchos efectos secundarios. Y yo desde aquí quiero decir que no es para tanto, es decir, es un fármaco como todos está indicado cuando por prescripción médica te dicen, mira, tienes este problema y el reflujo es necesario para tratarlo. I va muy bien. I és típic antiàcid que tots coneixem i que devem tenir per casa quasi tots com Salmax. El Almax también funciona bien. Lo que hace en ese momento es neutralizar el ácido que tú tienes dentro del estómago, es un antagonista, lo neutraliza, con lo cual evita ese ácido en el momento. Por ejemplo, después de una comilona típica Nochebuena, Año Nuevo, te tomas el Almax y es verdad que te va a dejar un poquito más aliviado. De forma puntual lo podemos utilizar. Lo más importante es atajar la raíz del problema, evitar esos estímulos que están aumentando la cantidad de ácido. No se ha de usar, me imagino, tampoco. Exactamente. Y sobre todo importante decir que el Almax tiene efecto, el Almax, un montón de antiácidos que hay, tienen efecto en el momento. El omeprazol sí que tiene un efecto más duradero. Disminuye la producción de ácido de una manera un poco más no crònica, digamos, más a largo plazo. Però sobretot important per dir als nostres telespectadors que no s'han d'automedicar. Si han de prendre un omeprazol ha de ser pautat pel seu metge. Exactamente, porque hay que evaluar el problema y aparte, a veces aparte de omeprazol les damos otra serie de tratamientos enfocados a evitar la causa que les está produciendo el reflujo. L'acidesa és molt desagradable, com tothom sap, però és cert que a més d'aquestes molèsties pot tenir efectes secundaris importants? Efectos secundarios puede tener algunas veces lo que hemos comentado, afonías, dolores de garganta, dolores de oído. Es muy frecuente que nos deriven los otorrinos o los neumólogos pacientes que tienen a lo mejor incluso infecciones respiratorias de repetición o tienen afonías, dolores de oídos y a veces son debidas al reflujo. Y dentro del propio esófago muchas veces hacemos una gastroscopia, hacemos otra serie de pruebas y lo que vemos son quemaduras dentro del esófago, porque la piel del estómago es mucho más resistente, pero la del esófago es muy finita, entonces se quema con más facilidad y muchas veces al hacer la gastroscopia vemos lo que llamamos esofagitis, básicamente inflamación del esófago, que luego es verdad que en un bajo porcentaje de casos puede evolucionar al temido esófago de Barrett, que ya cuando viene a la consulta se han metido en internet y ya tienen un montón de miedo, o incluso cáncer de esófago. Esto es muy poco frecuente, pero es verdad que podria acabar passant. I quin remei poden accedir aquestes persones ja amb l'esòfag cremat? Quan ja lo tienen quemado es omeprazol, ¿vale? Simplemente disminuir la cantidad de ácido que produce el estómago y dejar que esa piel cicatrice. Y luego lo que hemos dicho antes, ir a la causa, porque si tienen el Helicobacter pylori tenemos que tratársela. Si han tomado algún fármaco que les ha lesionado el estómago o el esófago, necesitamos quitárselo. Entonces, siempre es muy importante que acudan al especialista, que les explique. Él les preguntará desde lo que han comido, los fármacos que han tomado, si han viajado recientemente, a lo mejor han ido a un país con comida en mal estado, algo así,
y hacer el tratamiento correspondiente. Juaneda Hospitals ha incorporat a la cartera dels serveis una prova funcional d'esòfag, la pH-metria. Eso es. Per ajudar a diagnosticar el reflux gastroesofàgic, en què consisteix, com funciona i quina informació ens ofereix? Mira, esta prueba consiste, básicamente, es introducir una sonda a través de la nariz y la dejamos colocada en el esófago del paciente. Como hemos comentado antes, en condiciones normales no debería haber ácido dentro del esófago. Esa sonda se queda colocada ahí y detecta picos de ácido. Nos confirma que estamos ante un caso de reflujo y qué grado, qué intensidad de reflujo padece el paciente. Hay muchas veces que, no es que dudemos, pero no nos cuadra que todos los síntomas del paciente sean producidos por el reflujo. Con esta prueba confirmamos, porque si es normal podemos excluir con bastante fiabilidad que esté habiendo un proceso de reflujo. Hay algo más, sea neumológico, sea otorrino, hay otras causas que podemos. Y luego, sobre todo, para individualizar tratamientos. Muchas veces, cuando es muy grave, hay que operar. Hay cirugías que se encargan de revertir las hernias de hiato, incluso, bueno, volver a estrechar ese esfínter que está abierto. Pero para eso es muy importante individualizar qué pacientes van a responder o no al tratamiento. Y esta prueba nos ayuda. ¿Y esta prueba cómo funciona? ¿Ve el paciente? ¿Se fa de forma ambulatoria? ¿Se fa a casa? Es ambulatoria, totalmente. El paciente viene, le damos unas instrucciones previas que durante la semana anterior no ha podido tomar omeprazol ni otros fármacos que nos interferirían con el resultado de la prueba. El paciente viene, se hace de forma ambulatoria y se va a casa. Se lleva en casa 24 horas la sonda colocada. El paciente hace una vida normal, si tiene que ir a trabajar, estudiar, vida normal. Lo único, no se puede duchar porque si se moja el cacharrito se estropea. Claro. Pero hace una vida normal y a las 24 horas viene a la consulta y se la retiramos. El registro queda guardado en un aparato electrónico que ellos se llevan y nosotros analizamos toda la información y emitimos un informe. Ajá, ya, pero después fes tratamiento individualizado, etc. Exactamente. ¿Es una prueba molesta para el paciente? Es un poquito desagradable. No es dolorosa, pero es desagradable porque al final es como si te hicieran, entre comillas, una PCR, es introducir una sonda a través de la nariz. Entonces hay pacientes que lo toleran mejor que otros. Entonces, a ver, agradable no es, dolorosa tampoco. Claro, para el paciente no está dormir, ni es fa quirófano, ni porque nos tiene que colaborar, nos claro. Tiene que ayudar, entonces hay que hacerla despierto. Una altra prova funcional de sofà que també s'acaba d'incorporar és la manometria, per ajudar a diagnosticar problemes musculars que dificultin la funció d'empassar-nos els aliments o la beguda. Primer de tot, quin és l'origen d'aquesta dificultat, què la provoca i com es pot tractar? Hay muchas causas, ¿vale? El paciente normalmente viene y te dice, mira, se me queda atascada la comida, sobre todo con según qué alimentos o incluso a veces con cualquier tipo de sólido o de líquido, se me queda atascada la comida. Es un trastorno que llamamos de la motilidad del esófago. Puede deberse desde una acalasia, que básicamente es lo contrario a lo que pasa en el reflujo, ese esfínter que en el reflujo está abierto, en la acalasia está completamente cerrado, con lo cual impide completamente el paso de la comida. Hay otras veces, pues, que son trastornos no propiamente del tubo digestivo, tipo esclerodermias, enfermedades reumatológicas que afectan a músculos de otras partes del cuerpo, pero secundariamente también afectan al músculo del esófago. Y básicamente es un esófago que la función de empujar, de mover la comida hacia el estómago, la han perdido. Y con esta prueba es muy parecida a la pH-metría, colocar una sonda a través de la nariz, la colocamos en el esófago, le decimos al paciente, trague agua, tosa, una serie de condiciones fisiológicas y con eso medimos cómo está funcionando ese músculo para ver si hay un trastorno, qué tipo de trastorno es y en cada caso poner el tratamiento correspondiente. ¿Y cómo es para tratar? Por ejemplo, si es una acalasia, la mayoría de las veces el tratamiento es quirúrgico. Si es una esclerodermia, el tratamiento va al origen, es decir, a la enfermedad propia que está causando la afectación del esófago, el tratamiento es de la propia enfermedad. Digamos que hay muchísimas causas y muchos tipos de tratamientos específicos para paliar la causa. ¿En qué consiste la manometría como prueba funcional en caso del esófago? En este caso es, como la pH-metría, introducimos una sonda a través del esófago. Esta se hace en la consulta, ¿vale? A veces hay manometría y después hacemos la pH-metría, o a veces podemos hacer solo la manometría según lo que necesitemos. Básicamente el paciente está tumbado y lo que hacemos es, como se ve ahí en el gráfico, introducimos la sonda. Primero la pasamos hasta el estómago, porque queremos evaluar la función del esfínter esofágico inferior, que sería el que en condiciones del reflujo decíamos que quedaba abierto. En este caso, hay veces que queda abierto, queda cerrado, si es una acalasia, y medimos cómo funciona. Y vamos retirando la sonda centímetro a centímetro, mientras le decimos al paciente que trague
o que, por ejemplo, tosa, que haga una serie de movimientos, y vamos midiendo con cuánta fuerza nos está empujando ese esófago. Luego nosotros obtenemos un trazado, ¿vale? Y según eso interpretamos la prueba y podemos emitir un diagnóstico. ¿Qué es lo que ha de saber el paciente sobre esta prueba y de quina manera ha de colaborar, a part de enviar y seguir las instrucciones que dona el metge? Básicamente esa es la única parte que tiene que hacer el paciente, estar tranquilo, colaborar para colocarle la sonda, se le coloca sentado, una vez que está sentado se nos tumba, posición horizontal, en decúbito apoyado sobre el brazo izquierdo, y ahí le decimos traga, tose, hace una serie de movimientos. Pero básicamente el paciente ahí ya no tendría más que, cuando le pidamos que tosa, o que si tiene que tragar agua que trague, o a veces no hacer nada, decir quédate muy quieto, que no te pase ni siquiera saliva, quédate completamente relajado, y en ese momento pues lo único que tiene que hacer es no hacer nada. Sí. El resultado de esta prueba son inmediatos. ¿Quiénes conclusiones os pueden traer? Pues os puede dar el origen, es decir, el nombre y apellidos de la enfermedad que padece el paciente, y a partir de ahí el tratamiento, ¿vale? Puede ser que sea muchas veces, en la mayoría de los casos, lo que vemos es que ese esfínter está laxo, lo que llamamos hipotonía del esfínter, está flojo. Eso ya en sí es un diagnóstico. A veces lo que nos dice es que el cuerpo del esófago no tiene fuerza o tiene demasiada fuerza. A veces el problema es que empuja demasiado fuerte, lo que provoca un espasmo en el esófago, y eso duele, lo percibes como si fuera un latigazo en el pecho. Entonces puede ofrecernos muchísima información. La verdad que son pruebas, no es que sean especialmente novedosas, sí que es verdad que, por ejemplo, desde el punto de la sanidad privada no se solían hacer, pero dan muchísima información. Dan mucha información, pueden ayudar al paciente. En cuanto a la manometría rectal, doctora Rubio, ¿qué nos puede hablar? Porque fins ara parlàvem de la manometría funcional en el caso de l'esòfag, pero hem sentit parlar de la rectal. Efectivamente, también podemos hacer las manometrías rectales en casos de diarreas, estreñimientos, ¿vale? Hay pacientes que pues, tienen sobre todo escapes de heces, gente mayor que dice, mira, es que voy por la calle y tengo un escape y estoy muy incómoda. Entonces lo que hacemos es, como se ve en la imagen, colocamos una sonda que incorpora un globo que hinchamos con aire. Lo que simulamos es como si fuera un bolo fecal o una bola de heces, por así decir. Lo vamos hinchando y vamos registrando las presiones que tiene el recto. En casos de estreñimiento, en casos de diarrea, nos da una información completamente distinta y nos sirve para ver si el esfínter rectal es demasiado laxo, pasa un poco como el esofágico, que se ha dado de sí, nos permite retener las heces. Claro. Entonces, sobre todo en casos de diarrea y en casos de estreñimientos, para ver si está demasiado fuerte, al final digamos que la musculatura del tubo digestivo funciona muy parecido. Entonces, los esfínteres pueden estar o demasiado cerrados o demasiado abiertos. Entonces, si está muy abierto, provocaría diarrea o incontinencia fecal. Y si está demasiado cerrado, estreñimiento. Pues es para evaluar un poco tanto el esfínter como la sensibilidad del recto. ¿Y en aquel caso, tratamientos quirúrgicos únicamente? No, tenemos tratamientos también médicos. Tanto médicos, por ejemplo, si el paciente tiene unas heces muy líquidas y el esfínter es incompetente, necesitamos espesarle las heces, hay tratamientos dirigidos a ellos, ejercicios de biofeedback, es decir, básicamente, como pasa con los ejercicios del suelo pélvico cuando hay incontinencias de orina, pues enseñar al paciente cómo puede fortalecer esa musculatura. Eso es. Y luego es verdad que algunas veces hay tratamientos quirúrgicos, pero médicamente también se pueden hacer muchas cosas. Doctora Rubio, ya para finalizar esta entrevista, también en relación a las festas que nos acosten, como hablábamos antes, ¿cómo ha de reaccionar una persona que durante un dinar o durante un sopar presenta dificultades para empassar-se los alimentos? ¿Ha de forzar a empassar estos alimentos? ¿Ha de prendre alguna mesura? Nosotros recomendamos que eviten las ingestas posteriores. Si tú has visto que se te ha quedado comida atascada, por supuesto que puedas respirar y que tú estés bien, porque si no puedes respirar y te tienen que hacer alguna maniobra de... Sí, ya estoy hablando una otra cosa. Eso ya es otra cosa. Sí. Pero si tú notas que se te ha quedado atascada la comida, intentes quedarte tranquilo. Si acaso beber un poco de agua, ¿vale? Pero eso que hablan de la miga de pan, bueno, hay un montón de mitos urbanos para pasar. Exactamente. No lo recomendamos porque si se ha quedado atascado el bolo, porque por tamaño, digamos, es más grande, mucha gente come muy deprisa, traga un trozo más grande, no ha masticado bien y se queda demasiada cantidad dentro del esófago. Si metes más comida después, empeoras el problema. Quedarte tranquilo, procurar mantener la calma, que sé que es difícil, pero si consigues tragar la saliva
¿Puedes respirar con normalidad? Date un tiempo, no comas nada más, que se te pase. Si ves que durante las siguientes horas todavía ves que no puedes tragar o ves que vomitas, o ya vete al médico. Pero antes de intentar hacer ninguna maniobra, mejor vete al médico. Perfecte. Moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, doctora Rubio, i bones festes si no mos veiem abans. Igualmente. Muchas gracias. Els actors Miquel Roca i Margalida Gili, grans amics d'aquest programa i d'aquesta casa, i principals responsables de la Facultat de Medicina de les Illes Balears, han vist reconeguts els seus esforços per la posada en marxa d'aquest ambiciós projecte universitari. La facultat acaba de rebre el Ciurell de Plata 2022, otorgat pel grup Serra i el diari Última Hora. Al llarg d'una multitudinària vetllada, el degà de la facultat, el doctor Miquel Roca, i l'actual vicedegana, la doctora Margalida Gili, recolliren aquesta prestigiosa distinció. El guardó premia l'èxit indiscutible que ha suposat per a la societat balear en el seu conjunt, la incorporació dels estudis de grau de Medicina a l'oferta acadèmica de la Universitat de les Illes Balears. La Facultat de Medicina de la Universitat de les Illes Balears va ser guardonada el passat 29 de novembre amb un dels Premis Ciurells de Plata que cada any lliura el diari Última Hora. Un projecte decidit del govern de les Illes Balears amb la seva presidenta Francina Armengol al capdavant, que es va impulsar l'any 2016. Lluny i silenciades queden ara algunes de les opinions en contra d'aquesta aposta, perquè ara el debat és el d'ampliar places. La posada en marxa va ser iniciada per l'actual vicedegana i tertuliana habitual de Salut i Força, la doctora Margalida Gili, catedràtica de Psicologia. Posteriorment, fou el doctor Miquel Roca qui liderà l'excel·lència de la creació d'un grau que ja té la primera promoció d'11 metges i 49 metgesses, a més de 360 alumnes i més de 200 docents en l'actualitat. El degà Miquel Roca agraïa a la família Serra Magraner el suport i va posar en valor el gran nivell de la Universitat de les Illes Balears. Muntar una facultat de Medicina, van dir moltes vegades i van repetir, és una aventura complicada, no? Els rectors compten sempre un acudit, que tots estan reunits i un s'aixeca de matí, van a berenar amb una molt mala cara i li demanen per què està tan malament i diu, és que he tingut el pitjor somni de la meva vida. He tingut un mal son. He somiat que en lloc d'una facultat de Medicina, la meva universitat en teníem dues, no? I ho dic perquè la complexitat no només és el professorat, que amb aquestes quatre persones en el cap davant que teniu aquí, té les professores, el cap de serveis administratius, ha estat senzill, però la Facultat de Medicina té una complexitat important per tots els graus, dins tots els graus de les universitats. I és el fet que necessita una imbricació i una implicació del sistema sanitari, dels hospitals, dels centres de salut. No? Jo he de dir que la resposta d'aquests centres de salut, dels hospitals, de tota aquesta comunitat ha estat colossal. No tinc un altre qualificatiu. La resposta ha estat absolutament colossal. S'ha embolcat, no? I ara recordàvem aquí, mentre esperàvem, com el debat que va sorgir durant molts anys en aquesta comunitat, si havíem de fer o no Facultat de Medicina. Hi va haver dues persones, la presidenta Armengol, crec que és per aquí, no la veig molt bé, però crec que hi és, i el rector Uga, crec que també hi és, no? En aquell moment era rector, que van tenir el coratge de tirar-ho endavant quan el debat era aquest. Vostès saben quin era el debat que teníem ara per aquí, pels passadissos, mentre esperàvem? Quant augmentàvem el número d'estudiants de Medicina de la facultat? El debat ha girat cap aquí, com veus, no? Jo crec que vostès són molt intel·ligents, tots representen el gestament més important d'aquesta societat i el sentit comú els hi diu que les institucions d'assistència sanitària, que a més fan recerca i fan docència, de sentit comú han de fer millor assistència, no? Perquè els professionals que se dediquen a la docència i a la recerca han d'estar actualitzats, han de tenir una formació continuada permanent, no? Per tant, jo crec que tant l'Institut d'Investigació, que s'ha posat en marxa també en aquests darrers anys a l'IDISBA, com la Facultat de Medicina, un per la recerca i l'altre per la docència, contribueixen a que vostès tinguin o tindran una millor assistència en aquesta comunitat. I jo crec que això és un valor importantíssim que hem d'agrair tots nosaltres a tot aquest grup de gent que ara mateix està volcada en la facultat, no? Només un petit comentari final, no? S'afiïn vostres de la Universitat de les Illes Balears, no? És una universitat capdavantera, de primer ordre, moltíssim dels aspectes, que fa professionals excel·lents, extraordinaris, no ho dubtin en cap moment. I aquest petit gen egoista que duim tots me fa recordar-los que mos convé que els metges i les metgesses que formem i que formam, aquests 360 que tenim ara i que aniran sortint de 60 en 60, siguin els millors de tots els estudiants que la universitat gradua. Entre altres coses perquè, insistes que en la gent egoista nostra, mos han de cuidar tots nosaltres d'aquí un parell d'anys, quan dissortadament, espero que sigui més tard que d'hora, mos arribin aquestes imperfeccions de l'experiència humana que anomenem malalties. Moltíssimes gràcies a tots.
Tal com varen informar ahir els serveis informatius d'aquesta casa, ja sabem que dos professionals sanitaris varen morir el passat dilluns després atrapats al torrent de l'Anarell, a Pollença, a causa de les intenses pluges. Lluís i Martín eren dos sanitaris, un metge i un infermer, que feien feina a l'Hospital Son Llàtzer a Palma. Ahir dimarts, els seus companys i l'equip directiu del centre sanitari els varen retre un emotiu minut de silenci amb un gran aplaudiment final en senyal de dol. També els col·legis professionals d'infermeres i metges emeten un comunicat lamentant la seva pèrdua. Unes condolències a les quals també tot l'equip de Salut i Força, el mitjà de comunicació de referència de tots els professionals sanitaris, ens hi sumam. El cel siguin Lluís i Martín. Tú. Sí, sí, tú. ¿Sabías que en ADEMA buscamos apasionados en ciencias de la salud y bellas artes? Gente que tenga pasión por estudiar, pasión por trabajar, porque su futuro nos apasiona. Estudia en ADEMA, tu escuela universitaria. Descubre y vive tu pasión con nosotros. Escuela Universitaria ADEMA. eua.edu.es. En Neodent somos un equipo líder en salud bucodental con una gran formación y amplia experiencia. Ven a visitarnos. Obrim, amigues i amics, el segon tram de Salut i Força i ho fem, com és costum, amb el nostre espai de tertúlia que avui compta amb la presència del president del Col·legi de Farmacèutics de les Illes Balears, Antoni Real. El nostre convidat d'avui ocupa el seu actual càrrec de manera ininterrompuda des de l'any 2000, és a dir, 22 anys. El seu compromís de servei i la seva profunda identificació han caracteritzat el seu llarg període protagonitzat per Antoni Real al capdavant de la institució col·legial. Nascut a Lloseta fa 64 anys, el nostre contertulià es va llicenciar en farmàcia per la Universitat de Barcelona el 1985 i compta també en la diplomatura de sanitat el títol d'expert en ortopèdia per la Universitat de Sevilla. Precisament, la vocalia d'ortopèdia va representar el primer contacte d'Antoni Real en la junta directiva del Col·legi de Farmacèutics. Després d'exercir aquesta responsabilitat al llarg de 6 anys, es va presentar amb èxit a les seves primeres eleccions presidencials, uns comicis que, en una convocatòria rere l'altra, han refermat la confiança absoluta que mereix a tot el col·lectiu d'apotecaris de les nostres illes. Igualment, el nostre convidat és vocal autonòmic del Consell General de Col·legis Oficials de Farmacèutics en el conjunt de l'Estat. Però, per damunt de tot, Antoni Real és un orgullós titular d'una oficina de farmàcia, concretament l'apotecaria existent al poble de l'Aró, que regenta des de l'any 1985. Aquests són, per la nostra contractualitat especial, unes jornades atabeïdes i de molta feina, ja que el pròxim divendres, d'aquí dos dies, dia 2 de desembre, els farmacèutics de Balears commemoren la seva patrona, Immaculada Concepció. Uns actes que tenen lloc a l'Hotel Valparaíso de Palma i es poden dur a terme en total normalitat després que les dues darreres edicions, evidentment, han vingut molt marcades per les restriccions de la pandèmia. Per Salut i Força és un plaer donar la benvinguda al president del Col·legi de Farmacèutics de les Illes Balears, Antoni Real, perquè és un amic de Salut i Força. Toni, com estàs? Molt bé. Benvingut un dia més a la teva casa, Salut i Força. Moltes gràcies, és un plaer sempre estar aquí. Ja hem repetit una sèrie de vegades i encantat d'estar amb tu i amb tots els contertulians. Senyor Real, ho comentàvem en la introducció, són dies de molta feina pels preparatius, enllestint tot, queden dos dies per la patrona, un dia especial pels farmacèutics. Efectivament, és un acte festiu, un acte per veure amb vos tots, un acte compartint, bueno, que hi ha molta gent que no s'ha vist durant un temps, durant l'any, perquè és farmacèutic, a veure, estem molt, sobretot des d'oficina de farmàcia, clar, molt, diguéssim, tancats, i a vegades fa mal fer relacionar molts amb altres, farmacèutica, excepte que surtin habitualment a dinar o sopar, però bueno, aquí sí que se retroben moltíssima gent i compartir experiències. Clar, aquest any, amb molt més motiu, ja que duim l'any de res que no l'hem pogut celebrar, i sí que aquesta setmana està molt agitada, però bueno, ho fem amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i aquest any més que mai. Salut i Força estarà present, veurem un reportatge de televisió, però destacaria qualque cosa d'aquesta patrona, qualque cosa més especial de l'habitual, més enllà de tornar a la normalitat absoluta?
Bàsicament, l'aspecte més important, per això, és tornar a la normalitat absoluta. A veure, que l'any passat vam fer un petit acte molt reduït, i aquí aquest any jo he detectat que hi ha moltes desganes, i com a, diguéssim, fet diferencial, possiblement, si nosaltres anys érem molta gent, aquest any hi ha molta més gent apuntada. Jo crec que rondam, a dia d'ahir, ja prop de les 400 persones apuntades, i hem de tenir en compte que no tothom que ve s'apunta. Bé, que serem més. Serem més. Sí, clar, si vos podríem trobar en una situació tal vegada de, diguéssim, d'overbooking, a l'hotel, és un hotel gran, i potser haurem d'ampliar. Ja dic, això sempre tenim un històric de que molta de gent que ve no s'ha apuntat. I la majoria, i el 99% que s'han apuntat, venen, no sé que sigui per una causa, diguéssim, pues, una causa major. És un dia guapo per ser patrona, és un dia de companyerisme, d'unió, supos que per ser universitat és un orgull, un dia de professió, no? És un dia per fer professió, a part, també, aquest dia realment tenc esplet que ningú me contradiu, no és que faig un discurs. Un president sempre està, i tots ho sabem, dins un col d'ell, siguem un organisme, una entitat, una institució assembleària, clar, tothom te pot discutir. Aquest dia no, aquest dia faig el discurs, home, intentant fer un discurs serio, intercalant qualque broma, sí, possiblement també, però bé, serio, i ara no me poden contestar. És veritat, potser n'hi haurà que no estan d'acord i s'han d'aguantar perquè no hi ha rèplica. D'acord, no? És institucional i punt. No sé jo si li replicaran gaire els nostres tertulians habituals, perquè vostè té una sortada i és que és amic de tots ells, per tant, serà bo de fer aquesta tertúlia. Si li sembla, els hi donaran pas i així enriquiran encara més aquesta entrevista, d'acord? Som vells coneguts en tots i espero que no tinguin mala intenció. Aniran amb bones. Com dèiem, seguidament passam a saludar els nostres tertulians d'avui. En primer lloc, donant la benvinguda a un altre farmacèutic, amic personal segur d'Antoni Real, perquè som molt d'anys junts, com és el farmacèutic i extresorer d'Escola i Apotecaris de les Illes Balears, el senyor Ramon Colón. Ramon, com està? Molt bé. Content de tenir en Toni, perquè bueno, ha dit això de que en el discurs de la patrona, és vera, sempre no li poden fer rèplica, però bueno, ara el to sí que era bon pac. Ho té bo, vos tens el nostre guionista del programa, el senyor Sastre, que ara saludarem, perquè duim dues setmanes amb un convidat del món farmacèutic, que vostè sempre a puny. Estarà content, no? Molt content, sí. Pas que avui, a més, és un amic. Sí, és veritat que són molts d'anys que hem estat junts i, bueno, a part de la relació que hem tingut de company de junta, pues, que hi ha una complicitat que l'hem duit. Que amb una mirada s'entenen, segur. Sí. Seguidament saludem el doctor Antoni Benàcer, cap de l'unitat de traumatologia de l'Hospital Comarcal d'Inca i expresident del Col·legi de Metges, on encapçala actualment el patronat científic. Com està, doctor Benàcer? Bien, molt bé, beníssim. Sempre xerrant de futbol, però avui hem deixat un tema, per començar, més seriós, una tragèdia d'un company de professió i d'un infermer a Sant Llàtzer. Sí, sí, no... Ha estat uns dos dies terribles, perquè realment si ja se lamenta la mort d'una persona qualsevol, d'un metge inclús major, molt més quan estem xerrant d'un metge jove, un resident, que en tota la il·lusió d'aquest món se'n va anar a fer una activitat, probablement sense valorar que realment era una activitat molt arriscada, i que dissortadament això són aquestes coses que mai voldria que passessin, no va poder sortir realment un jove conegut d'una família que realment hi ha metges, i sí, un verdader drama, perquè tots són conscients que qualsevol mort és terrible, però quan ve en les circumstàncies com ha vengudes, en la figura d'una persona que havia lluitat moltíssim per arribar a una plaça de resident, que havia li havia costat moltíssim, òbviament a ell i als seus pares, aconseguir el títol de medicina, òbviament que després amb una, com aquí diu, un manotazo duro, com va dir aquell, mos ho rebat, i realment és dramàtic, terrible, i no hi ha paraules. Ho solem fer darrerament, però crec que és lícit que surti força conversi amb vostè sempre quan hi ha una pèrdua d'un metge, i estem fent com a tendència darrerament, desgraciadament tenim moltes pèrdues, però que menys que comentar això ens... No, i a més pèrdues darrerament dramàtiques, perquè és vera que quan un se'n va per edat o per el que sigui, per una malaltia, però quan se'n va com a conseqüència d'un accident,
com ha passat amb aquests 15 dies, 3 setmanes, no? Òbviament és molt més dramàtic, afegeix un punt que realment allò de no poder-ho controlar, és un verdader drama, no? I l'únic que se pot fer és donar màxim apoio als seus pares, als seus tios, a la seva família, i òbviament perquè se sentin recolzats per la mateixa classe mèdica i, lògicament, pels propis amics que l'han revolten, no? Igualment, l'altre company, que també era infermer, el mateix. Totalment, condolències cap a la família. Inclús he vist, jo m'ho he enterat, és mateix, així com el col·legi de metges també va fer el seu condol, el col·legi d'infermeria també va posar damunt les pàgines, molt ràpid ara, el que són les xarxes socials, també el condol damunt d'aquesta mort, i celebrar que n'hi hagués pogut haver un altre, però afortunadament, probablement... Va sobreviure. Probablement va sobreviure gràcies a un que no hi va quedar, que és el més trist, perquè realment, per el que realment aquesta lota ho sabrà, però ja ho ha dit públicament, no?, que probablement va ser la darrera ajuda del seu nòvio, la que va fer que ella pogués sortir després de on estava, i òbviament no hi quedàs, quan sí, hi van quedar els altres dos. I també donant-se benvinguda a una persona important de la redacció de Salut i Força, company nostre, periodista, Joan Sastre, com està? Hola, com està? També vostè repeteix, així ens agrada, que vostè que controla... Sí, és que el problema de la farmàcia segur que té alguna atracció per mi. Un plaer, com sempre, tenir-lo aquí de vora. Gràcies, senyor Sastre. Bé, Ramon, igual que fent la setmana passada, crec que és just que vostè enceti aquesta entrevista amb una persona amb la qual ha compartit més de 2 dècades de feina i de lluita per el sector farmacèutic, per la professió. Sí, bueno, Toni, te tutejaré perquè no sabré dir-te president i tal, però vinc a dir, Toni, amb aquests anys, durant aquesta llarga etapa que has estat en el col·legi, que estàs en el col·legi i que ja he compartit amb tu, quina és aquesta evolució, com tu veus aquest col·legi, què hem fet? Perquè vinc a dir, de tenir un col·legi, una farmàcia de formulació magistral, a tenir una farmàcia de serveis, a tenir un potecari de salut pública que només controlaven les aigües ara, amb el tema de la pandèmia, tot el que hem fet. Com veus? Què hem fet? En primer lloc, o sigui, la relació segueix sent molt bona. En Ramon va dimitir o va cessar de tesorer. Vaig presentar la renúncia en Esquerra. Molta gent del nostre sector podria interpretar que va ser per un tema personal, o de criteris professionals, o de criteris polítics, res de tot això. I estic content que Magui hagi fet aquesta introducció tan propera i d'això. Jo, la farmàcia, com vaig dir a una tertúlia, clar, amb aquests 20 anys, inclús aniria un poc més endarrere, que érem elaboradors, s'elaborava pràcticament tots els medicaments, llavors, quan vam entrar en altres col·legis, era una farmàcia dispensadora de medicaments. I a partir que entrem en el col·legi, per una sèrie de motius, no tampoc per una gestió nostra, que jo també t'he de felicitar, de la gran gestió que has fet dins el teu departament, sobretot, i després a nivell general, perquè t'has implicat en tot, i no he tingut cap que jo mai... Tu sempre t'he escoltat, no? Sempre t'he escoltat i m'has enriquit. Ens hem convertit en una farmàcia molt més professional i així ho han demostrat, que tu deies el darrer de la pandèmia. La pandèmia ja crec que van demostrar l'oficina de farmàcia i tots els farmacèutics. Hem de tenir en compte que el farmacèutic és un món molt complex, molt polivalent, i el farmacèutic ha estat a dins tots, diguéssim, els punts de lo que ha estat la pandèmia. Des de la investigació de vacunes, de la fabricació, el rastreig per part de salut pública, tenim farmacèutics de salut pública, en l'hospital que també van haver de fer una labor incontestable, l'oficina de farmàcia, el farmacèutic de la distribució, en el qual molt distribuïn aquestes vacunes tan complicades que havien de mantenir aquesta temperatura baixero, que era una cosa exagerada, i a l'oficina de farmàcia van demostrar que van estar presents, i en molts casos érem el referent, érem el professional proper, més proper a la població. Ara, de l'evolució de la pandèmia, van demostrar que se podien fer moltes coses, en les quals, a principi d'aquest any, van poder fer aquest certificat europeu, diguéssim, certificat europeu, digital. L'any passat també van poder registrar tests en caràcter oficial, que tenien validesa. Hem anat evolucionant d'una manera molt professional. Jo crec que és el nostre paper, la professionalitat de, diguéssim,
de la farmàcia, no senzillament en aquell moment, que va durar l'època del 90, que era una farmàcia dispensadora, pràcticament prendíem un poc el rol professional. Ja dic, el farmacèutic i la carrera de farmàcia era una carrera molt polivalent, teníem farmacèutic en tots els àmbits, en tots els sectors, i de la fins a farmàcia m'apareix respecte, diguéssim, sobretot el que ha demostrat, perquè no sabíem a què ens enfrontàvem i estàvem sense cap tipus de producció donant la cara el dia a dia davant els pacients, davant els usuaris. Doctor Bernès. Bueno, jo, evidentment, no som com en Ramon, però també conec el president d'Espotecaire de fa molt d'anys, Antoni, a més, un bon amic, no? És veritat que ja han passat la pandèmia, aparentment, no? Perquè encara hi ha gent, i s'ha de dir, que hi ha gent que ho passa malament, eventualment, i de tant en quant se l'encolco que ho ha passat malament. Jo ara he tingut coneixement de dues persones que han estat bastant fotudetes, no? Vol dir que s'ha de recordar que la pandèmia no ha acabat i que, així com hi ha grip, també encara hi ha el tema del Covid. Ha passat de qualque manera el gran volum de la pandèmia. Com enfrontar la farmàcia de postpandèmia? Com ho vol dir? Realment, nosaltres els metges sí que feim una valoració del com ha viscut i, evidentment, assenyalar un moment a partir del qual d'ahir varen sortit, però encara hem de tenim un cert déjà vu de tot el que hem vist. Com és que ara la farmàcia afronta aquest futur postpandèmic? Ha fet modificacions en quant a la manera de fer les coses, ha millorat des del punt de vista informàtic. Com enfronta la farmàcia del futur aquesta circumstància de la postpandèmia? En el nostre país tenim una farmàcia, diguéssim, amb una tecnologia de primer ordre. Hem de ser, diguéssim, dels països amb una tecnologia, perquè és molt complexa el que tenim, perquè són en molts aspectes molt transversals. Sí que és veritat que també quan va en els inicis de la pandèmia es van haver de fer una sèrie de modificacions i van haver d'assumir una sèrie de reptes molt importants per poder donar resposta, sempre en combinació amb les administracions, amb mútues privades, amb mútues públiques, tipus Mufat, Isfat, etc. Clar, van haver de fer un esforç molt gros. Per altra banda, també hem de tenir en compte que en l'administració, en aquest moment, podem ser capaços i hem de ser capaços d'una integració, diguéssim, més factible entre l'oficina de farmàcia, del farmacèutic, de farmàcia, de, diguéssim, els substituts, els regents, els adjunts i els titulars de poder integrar molt més a dins l'atenció primària. Estan més en combinació, no per cap motiu concret, per voler ser més ni molt manco, sinó perquè tot això ha redundat en tots els, diguéssim, en tots els professionals i sobretot en els seus usuaris. A partir d'aquí, jo crec que l'administració és conscient que se pot aportar molt més, o sigui, es poden donar molt més des de l'oficina de farmàcia que el que estaven, diguéssim, demanant. Nosaltres m'ho hem oferit en molts aspectes, per suport, no tots se podrien dur a terme, alguns sí, i crec que han donat una passa molt important de cara en aquesta integració, o perquè també l'administració sigui més conscient de que té un professional que potser, per segon quins aspectes, l'estava infravalorant, i crec que ho pot aprofitar d'ell. Mm-hmm. Senyor Sastre. Bé, jo m'agradaria en primer lloc felicitar el president, perquè la veritat és que crec que no és fàcil mantenir-se 22 anys al capdavant d'una institució, mantenir un col·lectiu unit, que a més creu en vostè i creu en el seu projecte, perquè si no estaria revalidant la confiança cada vegada que hi ha unes eleccions. I li volia demanar, quin creu vostè que és el secret de la seva longevitat com a president i del fet que vostè vagi renovant periòdicament aquesta confiança del col·lectiu? En primer lloc, és un fet molt important. A part de que no és que hagi tingut... Clar que, a veure, aquestes institucions són molt presidencialistes. Jo mai he volgut ser, diguéssim, assumint massa el personalisme. Jo m'he passat amb un triumvirat, un dels quals era en Ramon, i l'altre en Joan Vicenç. Això ha estat, diguéssim, la força més important i crec que és el més important que haguem pogut fer. Tot res, que hem discutit, hem discrepat, però sempre hem tingut una lealtat, tot res. I això, clar, ha fet que ens sentíssim més forts i que també la gent molt bé estan unida i no se pot discutir, diguéssim, massa les coses. Sí que és veritat que sempre, per supost, dins una organització d'aquestes, hi ha discrepàncies,
però crec que la unitat ha prevalescut a damunt l'altre. Ja dic, jo sempre li reconeixo, potser a Ramon no li fa gràcia, però era així, he tingut un terrorema secretari, que érem els pilars, a part de les altres persones que han estat a la Junta, també han estat persones molt professionals, molt vàlides, i que normalment sempre han mirat per bé del col·lectiu, que és el que ens interessa a tots, i amb això han tingut poques problemes. No hauria estat així, les coses haguessin derivat cap a una altra línia de... I ara m'ha de reconèixer una cosa, li va costar acceptar la renúncia d'en Ramon, deixar-la partir. No ho sé, ella m'ho va dir directament i m'ho va dir, diguéssim... Va intentar retenir-lo, volia dir en Joan Sastre, no? Sí, però hi havia... Una contraoferta. No, sabien que la nostra etapa havia arribat aquí on ha arribat, sabent que jo també no puc seguir, ja ho teníem certament planificat, molt ha canviat, en Ramon m'ha canviat un poc el pas, però bueno, estava més o manco, sí, consensuat, no esperava que se renunciara, sí que potser d'aquí un any i mig, un any, però bueno, va venir un poc prematura. Però bé, m'ho va explicar molt bé i ho vaig entendre perfectament, les circumstàncies personals. Jo li dic, tu vas entrar a Fredí, que digui en escolta, i et sortim Fredí, m'entens? O sigui que han estat molt d'any. President, quina opinió té vostè com a col·legi de la possibilitat que aviat hi hagi estudis de farmàcia a Balears, que és una cosa que està en el debat i que per ahir proper, però que no s'acaba de concretar? Fa molt d'any que s'estaven xerrant i hem estat en contacte sempre amb la universitat, darrerament des de fa dos, tres anys darrers, sí que han agafat ja més, diguéssim, consistència aquesta proposta de tenir els estudis de farmàcia. Aquí hem tingut reunions constants amb la universitat, a través d'una comissió d'escol·legi, amb el rector, per tenir bons estudis, o sigui, van començar presentant un plans d'estudi, que per nosaltres era millorable, teníem una comissió que ho valorava, se van anar modificant i se van presentar a ANECA aquest plan d'estudi. Tot a parella ser que ja agafarà forma ben aviat, si realment els plaços se poden complir per part dels organismes oficials, bàsicament d'ANECA, molt possiblement per setembre de l'any que ve ja puguin establir els estudis de farmàcia. El que nosaltres volíem que fossin uns estudis de qualitat, com se mereix la carrera. Nosaltres venim d'una carrera de 6 anys, en aquest moment són 5 anys, ja fa més de 40 anys sí que són 5 anys, però bé, són de les poques carreres de 5 anys i volem que se trati com una carrera d'aquesta entitat. No volem ser més que ningú, però tampoc manco que ningú. I sí que nosaltres una de les exigències que teníem era que hi hagués facultat de farmàcia, perdonant, l'entitat que correspon a la carrera. I bé, jo ho veig positiu per tancar aquest cercle, sanitari que té la universitat aquí, entre medicina, infermeria, farmàcia i altres carreres sanitàries, com fisioterapeutes, etcètera, etcètera. Se tanca aquest cercle i, clar, el que a nosaltres ens agradaria, que també, ja que també tenim un percentatge important de farmacèutics que se dediquen a la investigació, però tenim indústria. Una de les nostres sortides importants és la indústria farmacèutica. I és una pena que aquí no en tinguem i hauríem d'intentar, que això ja és molt difícil, perquè la globalització no va... la línia que a nosaltres ens agradaria de tenir després d'investigació. Segur que totes aquestes reivindicacions exigint el nivell i que no voler ser manco que ningú ho ha pogut tractar amb Francisco Mengol perquè és apotecari, com també l'anterior president, José Ramón Bauzá. Són dos presidents que han tingut aquesta terra farmacèutics. En tots dos tenim molt bona relació i ens coneixien de tota la vida, però mai, o sigui, en el tema de la professió, pràcticament també no deixaran mai. Inclús hi va haver un canvi normatiu de la llei d'ordenació, jo amb el president no em baixaran, el conseller, que casualment també era farmacèutic en aquell moment. I de la carrera, diguéssim, dels estudis, de la carrera de farmàcia, o del grau de farmàcia, que avui en dia se diu grau, jo la presidenta no deixarà, però sí que avui li demanaré una reunió per comentar aquests aspectes del que estàvem comentant de farmàcia. M'imagino que ella, bueno, sí, a una conversació informal fa una sèrie d'anys sí que em van comentar aquest tema, però encara no estava plasmat res, per tant, tot era encara molt volàtil, no estava consolidat res, i ella no se va pronunciar, però sí que vol dir demanar una entrevista, una reunió, per poder comentar aquest tema, que crec que és important.
M'agrada que els nostres entrevistats ens donin notícies. Primera, vostès moderadament optimista que setembre que podrien començar els estudis i reivindicarà això en una propera reunió que la demanarà Francina Mangol. Per tant, vostè aporta ja un titular interessant en aquesta tertúlia. Ramon, continuem. Bueno, aposta clara d'Escolella i d'Antoni com a president, perquè a més ho varen plasmar ja en els pressupostos de l'any passat, que una partida per coses que poguessin fer i aportar des d'Escolella, que s'aposta l'entenguda sèrie. I, bueno, i el que deien de tancar el cercle, perquè jo crec que és important, jo crec que redundarà en millor el nivell de la professió, com ha passat en la Facultat de Medicina i en l'Infermeria. Però, bueno, passant a coses que preocupen a Antoni a la gent d'esquerrer i en els potecaris, en els de dins i en els de fora. És a dir, els de dins, els potecaris i els d'esquerrer. Desabasteixements. Eines que hem fet els nostres, els PharmaHelp, el que tenim d'Estismet, són paraules que potser la gent no entén que és el que és, però bueno, són eines que per poder fer arribar el medicament a la població. Com ho veus? El desabasteixement? A nivell de nosaltres com a illa i a nivell de quan feia reunions de presidents amb els altres col·legis, a nivell d'Espanya, com és el desabasteixement? És espanyol? És europeu? És balear? Com està això? Desgraciadament aquest tema, de cada vegada, però ja sé que té una certa tendència a l'alça. I és un problema ja no europeu, no estatal, espanyol, europeu, sinó ja mundial, sobretot dels països desenvolupats, perquè els països que d'estancer molt pràcticament tenen molt poc accés al medicament. Però sí que és un problema mundial. A veure, la globalització, la deslocalització de molts aspectes, o sigui, la mà d'obra, hem de tenir en compte que pràcticament el 90% i escaig de principiatiu se fabrica a l'Índia i a Xina. I no és que no tingui la qualitat que toqui, perquè cada principi actiu que se fabrica per un país, en aquest país corresponent se fabricarà el medicament, és control per part de l'agència, en el nostre cas, de l'agència espanyola, i dels països corresponents, quan se fabrica, és control. Què passa? Que pot haver una petita impuresa a dins un lot. S'ha de rebutjar tot i s'ha de començar de nou a fabricar aquest principi actiu. Dic, per impureses. A vegades també falta matèria prima per començar a fabricar el principi actiu. A vegades problemes de transport. En aquest moment s'afegeixen problemes de, diguéssim, que pot tenir, segons quins laboratoris, de tots aquests aspectes de pujada d'energia, de inflació, de les energies, etcètera, etcètera, cartonatge, blister, que a vegades no tens blister, no pots envasar, a vegades no tens cartó, no pots embalar. Són molts aspectes i és multifactorial. Però darrerament sí que se pot afegir aquest cal que laboratori estem a despreu. Nosaltres, per fer un seguiment, com deia en Ramon, sí que tenim dos, diguéssim, vàrem establir un centre d'informació i seguiment del medicament, on tenim 10.000 farmàcies connectades en aquest país. Però tot connectades online, on tenim els dades reals del moment. Per tant, amb això podem preveure. No ens podem anticipar del tot, ens podem anticipar, però sí detectar ja un problema. I després de donar la solució a través d'aquesta altra organització, això era Stismet i PharmaHelp, que clar, són paraules que potser a un de fora del sector no li fan, però PharmaHelp, pues, donar ajuda per trobar un medicament. Nosaltres també tenim un mecanisme per poder saber, fent una sol·licitud, quina farmàcia pot tenir aquest medicament dins la nostra comunitat, i la península pràcticament no poden saber a tota la península, a totes les farmàcies on volem trobar un medicament. Clar, el normal és que nosaltres ho enviem a Mallorca, de Menorca a Menorca i d'Eivissa a Eivissa. Però dona solució d'aquest problema. Ja dic, és un problema que va en alça. Aquest any n'hem tingut 170 medicaments amb problemes, el 90% i escaig són substituïbles dins l'oficina de farmàcia, no fa falta molestar ni l'usuari, el pacient, que vagin al metge, fer perdre temps al metge per substituir-li. Sí que és veritat que hi ha ocasió en qualcú que ho ha de fer al metge, però en molt poques ocasions intentem evitar el màxim possible molèsties en el professional sanitari, en el metge i també en l'usuari. Doctor Benes. Evidentment, el problema de desabasteixament és important i jo entenc que per la vostra part és essencial intentar que el medicament arribi a qui el necessita. Però ara volia pegar un vot i volia de qualque manera, sempre m'ha preocupat per a vegades per l'enrere, però també per l'endavant. Com veu la farmàcia del futur? La farmàcia de 10 anys vista, 15 anys vista, 20 anys vista? Hi haurà més farmàcies?
hi haurà de qualque manera unes farmàcies en què simplement hi ha un puestos allà on tu posaràs una moneda, te posaràs la recepta i t'acabarà sortint entre medicament, perquè serà una manera per disminuir el que és el sou que hi pugui haver. Com veu el president dels potecaris la farmàcia d'aquí 20 anys? Tecnològicament seria possible això, no?, de que posar la targeta i treure el medicament d'una ventanilla d'una farmàcia. Això tecnològicament podria ser possible. A dins del nostre món això de cap manera pot succeir. I sobretot a dins del nostre model mediterrani. Nosaltres, clar, tenir tanta farmàcia de vegades és un problema per als farmacèutics, tantes farmàcies. En aquest país hem de tenir en compte que som el país, que tenim, el segon país d'Europa que tenim més farmàcies per habitant. Clar, no, diguéssim, té, però és que és la proximitat, aquesta capil·laritat, sobretot davant la despoblació que hi ha, i avui en dia aquí a Balear no tenim despoblació, tenim el contrari, pràcticament, no? Tenim superpoblació, però sí que és veritat que tenim nuclis molt petits encara, molt petits, segons la dona d'aquest servei. A la península això és increïble perquè municipis que estan a 100 quilòmetres o 50-60 quilòmetres d'una capital, malament té 400 habitants, 500 habitants, tens farmàcia, tens... Darrere el medicament hi ha d'haver un professional. Jo sí que sempre ho tenc clar, darrere el medicament hi ha d'haver un professional. Més farmàcia, jo crec que nosaltres, seguint el model mediterrani, tenim una normativa, tenim una legislació que, a mesura que va augmentant la població, se van augmentant farmàcies, se van augmentant el nombre de farmàcies. Jo crec que, més o manco, el que tenim és una cosa molt raonable per donar servei a la població perquè millori això. Clar, si tinguéssim molt menys farmàcies, molt manco farmàcies, podríem tal vegada robotitzar més, però va, sempre darrere un medicament ha d'haver un professional. Perquè per orientar-me una mica i veure la gent, com és el model, per exemple, farmacèutic francès, anglès, alemany, italià, o si inclús americà, perquè l'americà sempre m'ha cridat l'atenció. Difereixen molt del model farmacèutic espanyol? Els anglosajons, diguéssim, el francès té un model molt similar, l'italià també molt similar al nostre. Alemanya, per exemple, Alemanya, farmàcia lliure, o sigui, qui vulgui muntar una farmàcia, la munta, sí, la munta. Però, bueno, se'n munten poques, de fet, n'hi ha molt menys, que n'hi ha doble de població que aquí i n'hi ha la meitat. No són becables. Els requisits que han de reunir són tan pràcticament inassumibles que és molt complicat muntar una farmàcia. Aquí no, aquí tot el contrari, molta facilitat. Els anglosajons són, pues, concentració de cadenes de farmàcia. Clar, allà, aquí s'ha de primar, diguéssim, la professionalitat a davant la part econòmica, el mercantilisme. A vegades, en els models, Gran Bretanya, Regne Unit, no? Nord-Amèrica, són cadenes. On primen molt d'interessos, estan molt pressionats, molt d'interessos econòmics que hi ha darrere. Tenen molt menys farmàcies, a veure si n'hi ha moltes que estan molt ben dotades, amb un gran serveis, però no soluciona els problemes de la població. Inclús, a Anglaterra mateix, hi ha qualque poble, pues, que el metge mateix, pues, ha de tenir una sèrie de medicaments d'urgència per poder donar assistència a la població, perquè no tenen una farmàcia accessible, cosa que no passa dins el model italià, espanyol, grec, que és el model del sud d'Europa. I l'alemà, que també té una cobertura més o manco, diguéssim, bastant equilibrada. Jo en sort. Seguint una miqueta el tema que introduïa el doctor Bennassa sobre el model de farmàcia, ara que pareix que ens trobàvem en una situació d'atenció primària molt col·lapsada, molt de tenda demora entre que el pacient demana cita fins que se'l pot atendre, creu vostè que en aquest nou model la farmàcia pot jugar un paper molt important per descongestionar aquesta llista d'espera, especialment en els centres de salut, assumint més responsabilitats o més funcions de les que assumeix actualment i, per tant, tenint una major capacitat resolutiva, és a dir, ser una mica una prolongació dels centres de salut, que en part ja ho són, però que ho puguin ser encara més. Efectivament, i això funciona ja a altres països. Diguéssim, des de Canadà a França funcionen, i Austràlia, tenen molt més competències que les que tenim nosaltres. Sí que hi ha hagut intentones d'intentar, ja dic, no llevar competències a ningú, senzillament col·laborar. És veritat que tenim un bon sistema de salut. Se pot millorar, clar, tot, per tot val d'on més.
Nosaltres sí que potser també podríem col·laborar en certa manera d'això per descongestionar el pressupost, no en el 100%, però sí per assumir altres tasques que en aquest moment pues, no les tenim. I és per aquí on intentem caminar per una integració, diguéssim, més dins primari, per poder donar resposta. Hi ha per exemple, sols. Quines tasques podrien ser aquestes? Bueno, alguns exemples. Per exemple, a França mateix s'estan vacunant a d'infermàgies a través de convenis que tenen l'administració. No és que demanin la vacuna aquí, perquè nosaltres pues, tenim, un, tenim molt de centres de salut i se pot vacunar allà. Però bueno, dic, seria un exemple. Control d'hipertensió. Bueno, el personal que controla l'atenció dels centres de salut, esclar, costa un tot bé de l'administració, no és gratuït. O sigui, sí, la salut, la sanitat és un pou sense fons, és molt cara. Nosaltres també, a través de convenis, a través de protocols i convenis, podríem, fer aquest seguiment de diabetis, de, o sigui, de descolesterol, etc. Podríem fer molt de seguiments intentant pues, pal·liar aquesta d'això i donar, també tot està protocolitzat, no? Que tot estigués informatitzat, que el metge pues, tingués tota la informació que reunien d'aquell pacient, per supost, encriptada, en protecció de dades, i amb un protocol, diguéssim, ben establert, que se podrien millorar molt d'aspectes. Ja dic, és difícil, però sí que es pot de millorar. Per exemple, Castilla-León, a través de recepta electrònica, pues, amb un qüestionari pues, molt fàcil, pues, detecten la gent que no se vol vacunar, tant sigui de Covid com sigui de la grip. Les fan un recordatori d'aquestes persones, però bueno, ja tenen una eina, diguéssim, en tres dies van recollir 159.000 dades de pacients d'usuaris en tres dies, això que aquesta campanya està... I és una eina pel sistema, per beneficiar el sistema i la població, i podrien contribuir amb molt d'aspectes amb això. Això que diu, quan, durant la pandèmia, en la seva vacuna, quan molt de col·legis professionals a Espanya varen oferir-se a vacunar, infermeria es va posar com a competències que són moments complicats en aquells... Sí, jo no... Només era per ajudar, era vera, però en aquell moment... Sí, nosaltres aquí no ho vàrem demanar, perquè sabíem que, que teníem el sistema nostre que teníem, que donava solució en això. Si hagués estat necessari, per supost, inclús ho vàrem oferir. Si és necessari, nosaltres estem aquí per voler donar una mà, ja dic, que hi havia un problema. El sistema va respondre molt bé. Jo ho veiem molt difícil, voler vacunar tanta de gent en tan poc temps, però el sistema va respondre. Quina relació tenen amb la resta de col·legis sanitaris? Perquè vostè, evidentment, a nivell institucional, el veiem altres tipus de col·legi, hi ha una gran relació en aquest concepte de One Health, on tothom està unit per salut. Quina relació té el col·legi amb la resta de col·legis sanitaris? Jo crec que seria immillorable, crec, no? Ja et dic, no se trata d'un tema personal, sinó que jo crec que la relació que tenim és molt cordial, tant professional com personal, amb tots els col·legis sanitaris. Bueno, tal vegada hauria de ser més fluida, però sí que és vera que coincidim amb molt dates, inclús s'organitza a vegades que el CAT distint col·legis i per circumstàncies, i ja veig que la relació és molt bona. No passa a altres províncies, a vegades, no, potser per personalismes o per, bueno, per altres motius, no, de reivindicatius. Aquí no és així, és el Col·legi de Metges, però crec que ha estat fantàstica, sobretot l'Antoni, i és el president que he conegut, pues, ha estat fantàstica, i l'infermeria, logoteca, veterinària, etc., fisioterapeuta... I en la cooperativa, que vam tenir la setmana passada en Nadia González a la seva cadira, què tal la relació amb la cooperativa Potocari entre el col·legi en comunicació fluida? Sí, en la cooperativa hi ha hagut una relació sempre exquisita, inclús tenim convenis de col·laboració de professionals, ja que col·laboren en el laboratori que tenim. Nosaltres tenim un laboratori de referència d'anàlisis en el col·legi, perquè és farmacèutic, pues, com a analista crec que hem d'assumir aquesta funció, malament no sigui per un negoci de mal mango, perquè és deficitari, però l'hem d'assumir i hem de donar solucions a aquesta necessitat que hi ha. I, ja dic, i la relació institucional, a part de la nostra, diguéssim, distribuïdora de referència de tota la vida. És un sentiment d'estar, diguéssim, integrat en cooperativa. Queden uns 6 minuts més o manco de programa, Ramon.
No sé si me bastaran aquests 6 minuts. Se li veu entusiasmat avui. No, bueno, és que m'has votat i este, quan estàvem parlant de lo que fa la farmàcia, de la farmàcia d'aquí 10 anys, de la futuritat, pues, bueno, nosaltres el que hem parlat és una farmàcia de serveis, ja, no només una farmàcia dispensadora. Però serveis els donam actualment i coses que comentava en Toni, de presa d'atenció, seguiment de diabètics i tal, el que passa que sí que és vera, i és una cosa que hem reclamat moltíssimes vegades a l'administració, és incorporar-nos tota la feina que nosaltres fem per la trabucar dins el circuit de recepta electrònica i tenir, pues, si el metge li ha dit vés-te'n a controlar la tensió i vés a la farmàcia, que no hagi d'anar en socretona de lo que li hem posat, sinó que les dades que tenen, pues, que els poguéssim incorporar directament dins el que és d'això, perquè és vera que així com es pren la tensió, com l'està imprenguent pues, dins els protocols, vull dir, tota aquesta història, pues, estem fent una feina que el que ens agradaria és trabucar-la també dins el sistema, com altres coses, vull dir que tota la feina que fem dins tabaquisme, bueno, estan aixant de tots els serveis que fem dins la farmàcia, perquè si no mos renyaran, es pot que hagués. Sí, bueno, n'han comentat un brai, però el tabaquisme que és una eina molt important, i també de recordinador per primera vegada estem dins la pàgina de Salut Pública, i a Salut Pública tenim una gran col·laboració en cribatges, per exemple, del càncer de recte, de colon, altres comunitats ja estan implicades en càncer de detecció de pròstata, nosaltres aquí també en Sovellac des de fa 7 o 8 anys ja tenim un conveni, ja tenim una sèrie de farmàcies que fan aquest servei de detecció de sovellatge, i dins la farmàcia, pot ser, està perquè ja dic que hi ha unes 30 i com... Aquí hi ha mil xeringues... Però és que estem implicats per moltíssim, ja dic, la implicació que teníem tant en l'administració com en la societat realment és d'un grau molt elevat. Ja dic, i dins la farmàcia doncs, hi ha altra gent que... Hi ha gent que fa seguiment d'això d'AMPAs i MAPA, no? Però totalment protocolitzat i en combinació amb el metge del seu centre de salut. La darrera qüestió. La darrera qüestió. Bueno, és una pregunta que me fan molt de dies i també te la fan a tu, Toni. ¿Hasta cuándo vamos a cortar el precinto? Bueno... Perquè això m'ho diuen cada dia, no? Sí. Com si a nosaltres mos agradàs. Vinc a dir, mos agrada o no mos agrada, hi ha les raons per tallar-lo o no tallar-lo, però, Toni, vinc a dir, podria ser com una etiqueta que s'aferra i se desferra, que sigui més fàcil que no anar en el cúter. Bé, forma part ja de la nostra idiosincràsia, però bueno, a partir de l'any 24, al final del 24, estaríem en disposició de fer la verificació electrònica, se va, avui dia, també hi ha un altre projecte que s'ha muntat, que és el sistema de verificació del medicament, avui en dia, del medicament des que surt del laboratori, se sap en qualsevol moment on està, si està a la distribució, si està a la farmàcia o si està a un usuari, a través d'un codi data matrix, que se diu, que és un sistema bastant complicat. A partir d'aquí, doncs, bueno, sí que estaríem en disposició d'aquí un any i mig, dos, perquè el període de convivència acaba el 24, de poder facturar a través del SEVEM, el Sistema Espanyol de Verificació del Medicament, que això va unit a SEMBO, que és el sistema europeu. És increïble aquesta tecnologia, jo no la sé, no sé com va, però és increïble els projectes tecnològics que tenim a dins la farmàcia, en la base de dades aquest Bot Plus que tenim, aquests projectes que xerràvem, en Nodofarma, vull dir, una eina importantíssima que és en Nodofarma, que neix del nostre propi sistema del Consell General, on la persona a través d'una targeta, en banda magnètica, de moment, pot tenir coneixement de tot el medicament que pren, de la farmàcia, si va anar a una altra farmàcia que està en la farma, li pot introduir, etcètera, etcètera. Vull dir, té moltíssimes aplicacions i és infinit. Les possibilitats són infinites. Per això era tan important que vostè vingués en aquesta entrevista per donar a conèixer tot això que està dient. Abans d'acomiadar-se, darrera qüestió. Igual que la resta de tertulians que estan aquí, vostè compartia una gran amistat amb el senyor Joan Calafat. Jo sé gent que durant anys era amiga, em veig en sa obligació moral i em fa ganes de conèixer i demanar-li per Joan Calafat. Vostè duia 22 anys, du 22 anys. Calafat va muntar o va idear aquest mitjà de comunicació fa 27, una pèrdua irreparable que entre tots estem intentant, evidentment, continuar amb el seu legat, però que, evidentment, per vostè també va ser important aquesta pèrdua. Moltíssim, moltíssim. I tenint en compte, sí que... dues setmanes abans que van fer aquell sopar, jo realment
no m'ho podia creure, amb aquella ganes que tenia de... Perquè van fer una copa, van fer una copa en el final, mesclat amb el col, tant d'ell com jo, i com et repon també ells, era molt de gent, van fer copa. Jo no podia, no m'ha creat aquella persona amb aquella gana de viure amb aquell ímpet, amb aquella il·lusió. Una persona que res era impossible per ell, que ja dic, feia així 20 i pico d'any que rossàvem, i jo mai m'hagués pensat, pues, que hagués estat aquest referent que ha estat i que tots el recordam. Però jo va ser un visionari. Sempre va estar unit Salut i Força a l'Escola de Farmacèutica, sempre. Això en Joan Calafat sempre ens ho deia a tots qui feien feina, sempre. Sí, des del primer dia que molts van conèixer, perquè va entrar directament de la nostra... Bueno, vam entrar fent feina conjuntament i des del primer dia vam estar, sí, sí, en bona sintonia total i absoluta. I aquella capacitat que tenia de comunicació, d'entusiasme que tenia, era una cosa que realment me cridava l'atenció. Incombustible, perquè deia, hombre, un dia acabaràs, no? Però no, de cap manera se superava, el dia a dia se superava. I fins al darrer, que jo vaig quedar realment impressionat d'aquesta força per viure aquest sopar que van fer, com a despedida. Jo no... ho he demanat moltes vegades i no m'ho puc explicar. Un carisma únic al cel, si Joan Calafat. Toni Real, amic de Salut i Força, president del Col·legi d'Apotecaris, que vagi molt bé ser patrona. Com sempre és un gust conversar amb vostè aquí a Salut i Força i l'esperam en una altra ocasió. Moltes gràcies, el gust és meu i sempre a disposar per Salut i Força. Gràcies, Toni. Es quedem fora temps, Ramon Colom, Joan Sastre, Toni Menasses, gràcies a tots tres. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies. Moltes gràcies. Bon vespre. I a tots vostès igual, aquí arriba el punt i final de Salut i Força, avui amb Antoni Real com a convidat i dimecres que ve tindran nous tertulians i noves entrevistes i nous continguts. Gràcies, bona setmana.